Estamos trabajando últimamente en unas condiciones infrahumanas, con un escaso personal y bastante maltratados por la administración. M'adhereixo a la vaga per reivindicar una miqueta la nostra professió. Volem treballar dignament, en condicions laborals adequades pel nostre esforç i pels nostres pacients. Crec que els nostres polítics sí que han de replantejar el nostre model que tenim d'atenció primària, fer una inversió, més recursos i sobretot contractar més personal. La plantilla de metges està molt minvada i si no tenim més mans no podrem assumir una població més envellida amb més problemes de salut. És la precarietat a molts nivells, no? Primer de tot la precarietat assistencial, no? La sobrecàrrega de treball, el temps que tenim, no? Per pacient i la qualitat que puguem donar. Al final, el temps és el que marca la qualitat, no? O sigui, tenim poc temps, doncs al final la qualitat que donem als nostres pacients no és l'adequada. Fins i tot la formació queda compromesa pel fet de que la pressió assistencial ens pot i això doncs, és un deterioro tremendo pel dia de demà. Sobretot és important que acaben residents cada any i que si acabem al maig doncs, tenim la previsió de fer contractes i bons contractes a aquests residents perquè es quedin amb nosaltres a la primària i no marxin. Evidentment perquè les condicions fora d'aquí, fora de Catalunya, fora d'Espanya, són molt millors a nivells de sous. Llavors hem de retenir aquest talent, és a dir, els companys que s'estan formant fan 4 anys de formació, a part dels 6 anys que porten de carrera. Llavors estan molt ben preparats. En primer lloc, millorar les condicions de treball de tots els metges, perquè si no hi haurà una fugida d'una forma progressiva cap a altres llocs. El món està globalitzat i això ho hem d'entendre. I això passa perquè les condicions de treball millorin, les agendes, òbviament, millorin i després la remuneració també, òbviament, ha de millorar perquè és obvi que si en el teu entorn el sou és molt més gran, òbviament, doncs la gent avui en dia té tendència, doncs, i és totalment comprensible anar a aquest tipus de comunitats, de països de l'entorn. Les psicòlogues clíniques estem fartes de no poder la nostra feina de manera adequada. No es pot fer intervenció psicològica adequada amb les agendes que tenim, fent visites cada 2, 3, 4 mesos de mitja hora i estem cansades d'aquestes condicions laborals. Reivindiquem, primer de tot, més places PIR per poder tenir especialistes en psicologia clínica. Demanem més psicòlogues clíniques i demanem també que s'aturin les contractacions il·legals que s'estan fent de persones sense l'especialitat. Creiem que les solucions passen per intentar aplicar polítiques que siguin atractives per quedar-nos en aquest sistema i que no hi hagi aquesta fuga de serveis, perquè entre tots els estudiants hi ha molt rebombori d'emigrar, marxar fora per aconseguir millors qualitats de vida.